En el marc de la campanya de Nadal, però sobretot durant els caps de setmana, el centre de Reus s'omple d'ambient i activitat, i els mercats tradicionals hi tenen un paper destacat. A la plaça del Mercadal hi ha una dotzena de parades on s'hi poden adquirir productes nadalencs tan variats com poncètes o flors de Nadal, figuretes pel pessebre, llaminadures, tions o torrons. El mercat de Nadal estarà instal·lat a la plaça fins al 21 de desembre. En aquest pont pensàvem que moltes de les persones haurien marxat, perquè com aquest pont queia quasi tota la setmana, doncs pensàvem que marxarien i tot el contrari, realment la plaça estava plena, sobretot les tardes hi ha moltíssima, moltíssima gent. Està anant bé, però més fluixa que l'any passat i el pont hi ha vingut molta gent i molta gent de fora. Trobem que hi ha molta gent així de fora, però bé, bé contents. A mesura que ens apropem a les dates nadalenques, els paradistes auguren un increment de vendes. Així ho ha constatat una de les 14 expositores que s'ubiquen a la plaça del Pallol per oferir als ciutadans diferents productes d'artesania. Aquest any, de moment, està anant molt bé perquè està fent bon temps i això fa doncs, que la gent surti i tingui ganes de passejar. Sí que és veritat que cada any la gent va deixant les compres de Nadal més per última hora, però aquí a la fira el que notem és que a la gent els agrada passar, mirar, poder triar i decidir i finalment quan som més a prop de Nadal tothom acaba comprant els regals. El mercat d'artesania estarà obert fins al proper divendres 5 de gener.